Qui som, al cap i a la fi? Què representem? Nosaltres, els identitaris, som els nacionalistes de sempre. Però en lloc de posar l'èmfasi en la nació com a fenomen, partim de l'individu i de la seva identificació personal com a part d'aquesta. Som sabedors ara que els nostres precedents ja establien què volia dir ser català. Aquell integrat i, sobretot, aquell qui participa activament, sense gaires notables fissures, en l'univers social creat per la llengua, la cultura i la idiosincràsia pròpies del Principat de Catalunya. Ser, és a dir, integrat i participar en la nació catalana i assumir el compromís cívic que això comporta. Sí, molts de nosaltres provenim de llars com a mínim parcialment d'origen forà, sobretot peninsular. Sí, molts de nosaltres havem relació amb els nostres éssers estimats, amb la nostra gent, en una altra llengua. Sí, molts de nosaltres ni tan sols parlem un català tan perfecte com el de la cúpula d'Esquerra Republicana. Sí, potser fins i tot tenim reticències a l'hora de parlar català al bar o a l'escola. I què? I què? La catalanitat identitària és un compromís cívic. És una identificació la qual parteix de l'esforç de defensa de tot allò que ens fa formar part, de manera més o menys perfecta, d'una realitat cultural mil·lenària. Els nostres precedents ho tenien clar. Català és qui vol ser part de Catalunya. No pot ser català qui no defensa Catalunya. I així, nosaltres, els identitaris, esdevenim la fórmula de defensa nacional tradicional, la pròpia del nostre país, la única que continua el llegat original d'aquells que lluitaren i moriren a través de 3 segles per preservar la pàtria i tot allò que aquesta representa. Mireu la vostra bandera, mireu-la. Som una força viva d'arrelament tan intens que ni tan sols hem vist que els nostres símbols representen un esclat subversiu en la teranyina política teixida pel règim autonòmic, com a part de l'ocupació espanyola. El cor ocupat per les armes de la nació encarnada en el Principat de Catalunya. Un fènix la sosté, en renaixença, tot plegat sobre la base de la Creu de Sant Jordi. Recordem-ho, estendard de batalla de les forces de l'estat català, insígnia, segell i emblema de les seves institucions mil·lenàries. Què diu la nostra bandera? Segons qui llegeix, afirma amb contundència que com a hereus de la host, de l'exèrcit de la Diputació, lluitarem per fer renéixer la nació. Segons qui desitgi, és una declaració, pràcticament un codi reblat per aquells qui tenen clar que Catalunya serà i perdurarà tan sols en la renaixença de les seves institucions. I això, amats, aquí, avui, és capital. No existeix res més anticatalà que el qüestionament de la potència d'aquell règim institucional cívic que encarnà 5 segles abans que qualsevol altre els interessos de tota una comunitat humana. Els catalans som institucionalistes. Els patriotes sempre hem estat agents gelosos de la netedat i de la eficiència que creiem amb absolut fervor que han de fer bategar el deure públic dels nostres governs. És Espanya, no en cap cas Catalunya, aquell règim que mai pogué generar institucions dinàmiques i solvents. L'anarquisme fou, doncs, producte directe d'un escepticisme completament aliè a la realitat del nostre país. Catalunya, al cap i a la fi, malgrat els entrebancs i els atemptats propis d'una situació d'ocupació, fou des d'època de la mancomunitat capaç de bastir tot un seguit d'iniciatives de gestió parcial de la seva pròpia realitat. Els germans Badia, recordem-ho, no eren possibilistes. Formaven part d'aquell sector que coneixia que la dignificació institucional de Catalunya era senzillament impossible sobre qualsevol mena de règim espanyol. Tot i això, continuarem fent costat a Macià, convençut que el temps acabaria demostrant al PROHOM la ingenuïtat de confiar en els republicans. Continuarem fent costat a Macià sota la necessitat imperant de prendre mesures immediates per a la restauració, encara que fos parcial i imperfecte, d'un bastiment públic que atengués les necessitats bàsiques de la societat catalana. I en aquesta tasca toparen, evidentment, aviat amb aquelles persones el desarrelament supí dels quals els impedia qualsevol mena d'enteniment de la realitat institucional catalana i de les expectatives dels seus guardians. Un capteniment el qual era imbuït en un escepticisme propi d'aquells que no saben veure més enllà de la decadència pròpia dels règims polítics espanyols.
contraris a valorar la millora de les seves condicions invocada i desplegada a través dels esforços dels treballadors catalans, aviat formarien poders paral·lels dins barris els quals esdevindrien guetos, fundant bandes que en nom de l'alliberament social instaurarien en aquests mateixos guetos règims de terror que els convertirien en universos cada cop més foscos i decadents. La CNT i la FAI convertirien iniciatives mafioses organitzades que dedicaren el seu esforç a camps tan íntimament relacionats amb la llibertat del poble com el joc i els prostíbuls infantils, no és broma, en l'origen de part important dels ingressos d'aquestes dues organitzacions anarquistes. I davant seu, Badia, el capità Collons i els seus homes, ensenyant la cara. Quin final si no podíem esperar que el d'un funest assassinat covard i a traïció propi de gàngsters. I quins altres podien venir avui aquí a homenatjar tot allò que representa la vida i la mort dels dos germans i a exposar tot allò que volgué dir la seva acció, que no fossin els identitaris, com a guardians del compromís cívic que caracteritza l'esperit nacional de lluita dels catalans des de fa 500 anys. Germans, alceu els emblemes, car acompanyats pel cel de Montjuïc i sota la mirada del mar, els catalans, perfectes o imperfectes, conscients del seu llegat, carregant-lo a les esquenes, saluden els màrtirs de la cada cop més propera renaixença, invocada per les seves banderes. Visca la pàtria! Visca Catalunya! Muiren els traïdors!